Molt bon dia a tots i a totes. Anem a donar pas al ple extraordinari per a l'elecció de l'alcalde i alcaldessa del nostre poble. El ple està convocat en temps i forma i els regidors han rebut la correspondència i la convocatòria corresponent. Per tal de procedir a l'elecció, la votació es procedirà a mà alçada, excepte que la majoria absoluta dels regidors manifeste la voluntat de la realització de la votació amb caràcter secret. Vots a favor per a que el sistema de la votació siga a mà alçada. Per unanimitat s'aprova el sistema d'elecció a mà alçada. En segon lloc, es procedeix a preguntar als regidores que encapçalen les seues llistes si es presenten a l'elecció. Per part de Perayalo, el senyor Hilario Alfonso Barber Sánchez, es presenta vostè a l'elecció? Perdó. A veure, si van fer llistes per presentar-se, doncs presentem. Per part de Compromís Perayalo de Malferit, acord per guanyar... Perdó. Per part de Compromís Perayalo de Malferit, acord per guanyar, el senyor Cristian Verdú Mateu es presenta vostè a l'elecció? Espera que te la pagui. Sí. Per part del Partit Socialista Obrer Espanyol, es renuncia a presentar-se a l'elecció. Per part del Partit Popular, la senyora Lucía Bataller Mira es presenta vostè a l'elecció? Sí, per supost. Queden proclamades les candidatures següents. Havent manifestat la voluntat de concórrer a les eleccions a l'elecció, per part de Perayalo, el senyor Hilario Alfonso Barber Sánchez. Per part de Compromís Perayalo de Malferit, acord per guanyar, el senyor Cristian Verdú Mateu. I per part del Partit Popular, la senyora Lucía Bataller Mira. Havent renunciat, la senyora Laura Pérez Estornell, per part del Partit Socialista Obrer Espanyol. Tot seguit, procedim a la votació. Vots a favor de la candidatura del senyor Hilario Alfonso Barber Sánchez. Vots a favor de la candidatura del senyor Cristian Verdú Mateu. Vots a favor de la candidatura de la senyora Lucía Bataller Mira. Es procedeix a l'escrutini dels vots. Candidatura del senyor Hilario Alfonso Barber Sánchez, Perayalo, un vot. Candidatura senyora Lucía Barber Mira, Partit Popular. Perdona, Bataller. Me n'havia pujat. Bataller Mira, Partit Popular, 4 vots. Candidatura del senyor Cristian Verdú Mateu, Compromís Perayalo de Malferit. Acord per guanyar, 6 vots. Per majoria absoluta dels vots, queda proclamat alcalde per al període 2026-2027 en Cristian Verdú Mateu. Per part del senyor Cristian Verdú Mateu, es procedirà a jurar i o prometre el seu càrrec com a alcalde. Promet, per la meva consciència i honor,
complint fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament d'Aielo de Malferit, per imperatiu legal, amb lleialtat al rei i respectant i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia del País Valencià. Bon dia, gràcies a tots per vindre. A continuació conferirem la paraula als diferents representants de les agrupacions polítiques que representem aquest Ajuntament i primerament li correspondrà la paraula al representant de l'agrupació d'electors per Aielo, el senyor Hilario Barber Sánchez. Com ja vam dir en l'escrit de renúncia del senyor exalcalde Juan Ra, Espí, això era un acord ja pactat des de les eleccions, tot el món ho sabia, han vingut fins ací, han fet la votació, només n'hi ha que dir que es comença malament, perquè en teoria hauria d'haver una informació sobre el resultat electoral en l'expedient que no està. Ja sé que no és prou perquè s'ha decidit per majoria absoluta, però aquesta documentació a l'expedient falta. No és prou per tombar-ho, però és un error. Lleu, però és un error. A continuació, es concedeix la paraula a la representant de Compromís per Aielo de Malferit. Acord per guanyar, la senyora Mati Castelló Aparici. Bon dia a totes i a tots. Cristian, amb només 33 anys eres un exemple de joventut i de compromís. La teua energia i visió de futur són un actiu per a Aielo. En nom de Compromís i també en el meu propi, vull felicitar-te per la teua investidura com a alcalde d'Aielo. Avui no celebrem només un canvi institucional, avui celebrem el compliment d'una paraula donada. Celebrem un pacte que vam signar amb responsabilitat i amb un únic objectiu, treballar pel nostre poble. Aquest acord és la demostració que, quan la política es fa amb serietat, diàleg i voluntat de servei públic, és possible arribar a enteses i posar per davant allò que realment importa, el benestar de la nostra gent i el futur d'Aielo. Vull agrair també a les companyes i companys del Partit Socialista el treball compartit durant el que portem de legislatura. Hem tingut debats, desacords, discussions, com és normal en política, però sempre hem sabut fer una cosa fonamental, posar l'interès del poble per damunt de qualsevol diferència. I això és el que ens permet continuar avançant junts. Compromís i regidors del PSOE formem un equip de govern sòlid, responsable i compromès amb el futur d'Aielo. Un equip que sap que governar no és només gestionar el present, sinó també construir el futur. Tenim projectes que podem acabar en aquesta legislatura, projectes importants per al dia a dia del nostre poble, però també tenim reptes més grans, projectes que necessitem temps, constància i mirada llarga. Projectes que potser no veurem acabar demà, però que són imprescindibles per al poble que volem deixar a les futures generacions. Per això, Cristian, el desitge encerts en aquesta nova etapa, perquè els teus encerts seran també els encerts del nostre poble. I estic segura que el que ens queda de legislatura treballarem colze a colze, amb responsabilitat, il·lusió i un objectiu molt clar, continuar fent d'Aielo
un poble millor per a totes i tots. Enhorabona, alcalde, i endavant. A continuació, li se concedeix la paraula al representant del Partit Socialista Obrer Espanyol, el senyor Juan Rafael Espí Mompó. Bon dia a tots i a totes. Avui iniciem una nova etapa en la política municipal d'Aielo i el primer de tot i el que correspon és felicitar a Cristian, que acaba de ser elegit alcalde del nostre poble. Quan dic que iniciem una nova etapa política al nostre poble, ho faig reiterant el que ja hem manifestat amb anterioritat. Per molt que alguns s'empenyen en intentar confondre a la gent, estem celebrant un acte democràtic, l'elecció d'un alcalde. Una elecció fruit de converses i negociacions entre dos partits polítics que es van presentar a les eleccions municipals i que, tot les diferències, vam ser capaços d'arribar a acords per aconseguir un pacte per a governar Aielo. A ningú podem amagar que les converses i negociacions van ser en alguns moments difícils i fins i tot complicades, però el sentit comú i la responsabilitat va fer que signàrem un acord de governabilitat posant en comú programes i propostes que pogueren ser beneficioses per al nostre poble. No han sigut anys fàcils. Si en qualsevol matrimoni hi ha problemes i diferències, nosaltres també els hem tingut, però hem sigut capaços de superar-los i continuar treballant conjuntament. Avui es materialitza un dels punts contemplats al pacte de legislatura. Avui els socialistes demostrem que complim els acords que signem i que les nostres decisions les prenem des del convenciment democràtic i de no faltar a la nostra paraula. Passem el testimoni de l'alcaldia, però continuem al govern per fer que els projectes i la bona convivència que junts hem començat continuen reflectint-se al nostre poble. Continuem treballant per avançar a Aielo com sempre ho hem fet. Senyor alcalde, inicia una etapa sense dubte que mai oblidarà. Una etapa en què l'exigència del càrrec fa que les coses quotidianes, els amics, la família, de vegades queden en un segon pla. Els regidors del grup socialista anem a continuar treballant pel bé del nostre poble i des d'aquest moment amb un nou alcalde, amb tu, Cristian, i estem per ajudar en el treball del dia a dia i també per, si és necessari, fer reflexionar i analitzar de manera tranquil·la les decisions que puguem prendre. Reiterem la nostra enhorabona pel càrrec que avui has assumit i el desitgem el millor en aquesta nova etapa. Enhorabona. A continuació, li procedirem a donar la paraula a la representant del Partit Popular, la senyora Lucía Bataller Mira. Hola, molt bon dia a tots i gràcies per vindre. Mireu, la setmana passada m'envia un WhatsApp una xica d'ací de Aielo de Malferit, que no és militant, que jo sàpiga, no és militant de ningú partit, i em pregunta, Lucía, això del canvi d'alcaldia, això ja va, no? Com està la cosa? Podem fer alguna cosa? Podem alegar? I jo dic, a veure, pues ja va, deu d'anar, però, clar, s'enterarem quan ens ho convoquen electrònicament, perquè la veritat és que cridar-nos per a sentar-se a parlar i explicar-nos un poc el funcionament i tal, i quins dies seran perquè tinguem previsió, no ho hem fet. Podeu fer alguna cosa? Podeu fer el que vulgueu. Si voleu, conforme dies, alegar en al·legacions, no sé, feu el que vulgueu. Nosaltres ja hem fet. Nosaltres vam fer el dia 15 de febrer, que era el dia del ple de pressupostos, varen votar en contra de l'acord, l'únic acord que garanteix que avui n'hi hagi un canvi d'alcaldia. I l'únic acord que garanteix que avui n'hi hagi un canvi d'alcaldia és que n'hi hagi 2 sueldos. Nosaltres tenim 4 vots, no en tenim més, ells en tenen 6 i per tant se ho han aprovat i ahir no podem fer res. Bueno, per a què serveix este canvi? Pues per servir no va servir per massa. On estem ara, pues la veritat és no és cent,
No es sent? És que, Dolors, jo quan tu parles en el pleno no el parle. Ja. Bueno, vos dic, i ahí estem. Estem en el compliment del pacte dels dos alcaldes i els dos sueldos, que no ha sigut bo, no va ser bo, que va ser per continuar estant, que és el que van a fer, com ara estan aquests dos sueldos, doncs per això es garanteix. Si no hagueren estat, ja vos dic jo que no estaríem avui així. El senyor Juan Rafael Espí no haguera renunciat. Però és el que n'hi ha. Tirant mà del refranero espanyol, podem fer una comparativa i dir que són los mismos concejales con los mismos collares. El collar és la firma i la firma ara la té Compromís, el senyor Verdú. Per a què? Per a evitar que siga el Partit Popular, que és el que té la majoria de vots, el que estiga governant. I això és la cosa fonamental que els ha unit. I això és la cosa fonamental. Cert és també que avui comença el compte enrere, perquè vostès tenen data de caducitat com els danones i en maig del 27 la gent del poble podrà tornar a votar i podrà tornar a elegir qui és o qui puga ser l'alcalde o alcaldessa d'este poble. Si parlem de l'herència, poc poden vostès presumir, perquè vostès ni tenen projecte, ni tenen previsió, ni molt menys tenen reacció. És més, els problemes a vostès en aquesta legislatura els han explotat en les mans, absolutament explotat. Han sigut una orquestra on cada un ha tocat una partitura i ni han sonat bé ni tampoc van a sonar, per supost. Hem tingut sustos importants, com les plaques de Cairén, però jo vaig a centrar-me en la planta de biogàs per la transcendència i per la importància que té. Y esta semana escoltar dir que no se ha dicho toda la verdad sobre la planta de biogàs, pues la veritat és que a mi m'ha sorprès molt, perquè estan dient el que mortos portem dient des del principi. Miren, això de que quan es demana el permís per fer una planta de biogàs tenien que haver dit que sí, perquè tenien que haver dit que sí, perquè era aixina, jo els dic que això és absolutament fals. I és fals perquè es facin una idea, una empresa que va fer una inversió de 25 milions d'euros com a mínim en una planta de biogàs de 181.000 tonellades de residus a l'any per a tratar, no està el seu CEO, el seu jefe, sentat en el despatx en València pensant a veure, mirant el mapa de la província, a veure a quin poble ve a instal·lar-se. No està. Això no funciona així com si anara a canviar-se uno els rajolers de casa. Això funciona perquè en el Botànic, en Ximo Puig i en Mònica Oltra, ja n'hi havia un acord per a fer una planta de biogàs així, una altra en Llíria. I n'hi ha testimonial per escrit, tant que n'hi ha com que estan els juzgats, perquè l'empresa mos ha denunciat. Porque, claro, la empresa diu, hubo un cambio drástico y dramático de criterio. Claro que lo hubo. Mira si lo hubo, que todo lo que desde así decía era que sí, todo lo que decía de así era que sí, i claro, hasta que al final, com van traure la informació i tot el poble es va conscienciar i vam tindre que fer manifestacions, al·legacions, de tot, vostès van tindre que recular. I és que, a més, esta setmana que he sentit que no se ha contado toda la verdad sobre la planta, pues m'ha sorprès perquè el senyor Verdú, que va ser ara l'alcalde d'Aielo de Malferit, ha dit, i diguem que m'ha donat un poc la raó, i és que projectes d'aixes es van infravalorar i que en un punt van despertar i es van donar compte de que no era bo pel poble. Bueno, senyor Verdú, s'han donat compte, no? Doncs això és el que n'hi ha. Estem dient des del primer moment que vostès no havien dit la veritat de la planta i vostè esta setmana ho ha confirmat. Jo, de la qual m'alegre molt perquè el poble ho sàpiga. Després d'esta legislatura també ha sigut la que ha hagut molta brutícia en els carrers, res tenen que veure els treballadors municipals, per supost.
També han hagut plagues, s'han comentat molt, ha hagut un mal manteniment de les infraestructures, ha sigut la legislatura del lema del no n'hi ha diners, però per a lo que ells volen, sí. S'ha coronat la legislatura d'esta part, la primera part del Partit Socialista, d'una forma, no sé, una guinda, una corona en el tancament del Museu de Nino Bravo. Jo així sols tinc que dir que, com igual que vosaltres, quan aneu per ahí digueu que sou d'Aielo i que sou del poble de Nino Bravo i que sou del poble on va néixer la Coca-Cola, doncs jo també ho dic. I entonces estos dies que ha passat tot el que ha passat, pues molta gent en València, en la faena, alcaldes, regidors, que m'ha trobat, tots m'han parat i m'han dit, no m'he trobat a ningú alcalde, a ningú regidor que haver deixat escapar este tesor turístic i cultural que teníem així en Aielo de Malferit. Jo el que no sabia és que es portava 2 anys sense parlar-se en la família, ho desconeixia, per supost, i també m'ha estranyat que des de... Bueno, això no m'estranya, però bueno, reafirma el que sempre diguem, que des de desembre l'equip de govern sabera que el museu anava a tancar perquè anavien a demanar la rescissió dels contractes i no ens haveren absolutament informat. Quan hem parlat d'això s'han rist. Jo, sincerament, no ho entenc perquè riuen. Jo vull pensar que riuen per no plorar. I ara ve vostè així, senyor Cristian Verdú, a provar a fer d'alcalde, conforme va dir vostè en l'entrevista que li van fer esta setmana. I per què ve? Doncs ja ve per el que li hem dit, perquè s'han garantit aquests 2 sous, perquè si no ja li dic que vostè ahí sentat no estaria. I Compromís, resulta que Compromís no fa tant de temps dia que por encima de mi cadàver, que no anaven a tornar a ver. Jo si callen continue. Igual me'n vaig a l'escorxa. A veure, per favor, públic, per favor, deixem parlar a la portaveu. Per favor, Joan, per favor. Bueno, anem a seguir. Compromís dia no fa tant de temps que por encima de mi cadáver no iba a haber otro sueldo así en l'Ajuntament d'Aielo de Malferit. Y yo lo que vull saber es qué es lo que ha pasado. Yo a mí lo que me interesa saber qué ha pasado para que al final sí que n'hi hagin 2 sueldos. ¿Vale? Que ese es el motiu. Pues bueno, m'agradaria saber ese intríngulis que me'l contaren. Els regidors del Partit Socialista pues també tenen moltíssima responsabilitat en este pacte de la decepció fet només per interessos partidistes, que l'assumiran algun dia, per supost, però serà al temps. De moment, li donen un poc de color al drap i el poble segueix pagant el pato. Jo, senyor Verdú, tinc una pregunta. Està vostè orgullós d'estar ahí sentat com a alcalde a través del pacte dels 2 sueldos? Perquè si no, no estaria. Perquè, clar, legal és. I jo no vinc així a confondre a ningú, senyor Espí. No vinc a confondre a ningú. Jo he vingut a explicar-los a tots i els he explicat a tots el que n'hi ha. Vostè ni pot estar content, senyor Verdú, ni pot estar orgullós. I si no va aguantar la pressió l'altra vegada, la va aguantar ara? Doncs mire, això ho veurem al temps. Sobretot perquè vostès, ara ahir, que li han pegat la volta a aquesta alcaldia, no van a canviar absolutament res. Res van a canviar. Vostès van a seguir mal governant i van a seguir fent mal i gran aquesta herència que van a deixar-nos. Però què és el que han fet vostès? Si és que vostès de bo no han fet res, no sé, jo l'escolto dir que tenen projectes i en tenen intriga, perquè nosaltres estem fiscalitzant des del primer moment la seva mala gestió. I anem a seguir fent-ho, anem a seguir desenmascarant este desastre que tenen vostès i ara amb el senyor Cristian Verdú com a alcalde d'Aielo de Malferit. Mire, vostès, estic segura, que van a continuar reaccionant mal conforme el que portem de legislatura. Nosaltres que hem estat informant contínuament, vostès han reaccionat mal. Sé que van a fer-ho, estic convençudíssima. Perquè el que no volen és que contem les coses. I ahir s'han enganyat, però vamos, de pleno. Perquè contar les coses anem a contar-les
seguríssim. Quan les contem, vostès ens acusen d'hipocresia, de frustració, això de frustració em fa molta gràcia, i lo de crispació també em fa molta de gràcia, perquè nosaltres el que defensem, no sé si s'han donat compte, són les necessitats del poble. I el que han de fer vostès és veure quina és la realitat. I si volen, ara quan acaba el pleno, se n'eixim, peguem una volteta pel poble i preguntem. I entonces veuran que la crispació està en vostès, perquè ni complixen ni funcionen. A vostès el que fan és que els problemes els exploten en les mans. I com la majoria d'aquestes crítiques que vostès fan, les fan en femenino singular, i me les fan a mi, claro, que sóc la cap de l'oposició, i això és normal, doncs avui, que és el dia del canvi, crec que és un bon dia perquè jo diga als veïns del meu poble, que és als que m'agradaria dirigir-me principalment dient això, que jo estic supercontenta i estic supertranquil·la perquè estic complint la promesa que vaig fer així el juny del 23 i que no era altra que defendre els interessos d'Aielo de Malferit per damunt de tot. I això és el que estic fent i això és el que vaig a fer. Damunt vull dir-vos que ser la vostra portaveu per a mi és un orgull i un honor, perquè puc aportar i ajudar a fer un poble millor. I així no ho estic fent. Quan se'm va requerit així en aquest ajuntament per part de l'exalcalde per a buscar alguna reunió o el que siga, sempre ha estat ahí. He contribuït i ajudat a que vingueren ajudes directes a aquest poble. I això és portar diners a Aielo de Malferit. Ojo que estem en l'oposició i ho hem fet. Després hem condicionat acords plenaris. Així en la planta els vàrem doblegar a vostès. Pel que fa a les retribucions dels regidors en el govern, també els hem obligat a complir la llei. Hem estat informant al poble mentre vostès han estat callats. Hem participat activament en el que és la modificació que s'ha presentat Pacairen per a protegir aquest paratge tan nostre del poble. I principalment els tinc que dir que estic supercontenta d'haver fet tot el que he pogut, absolutament tot, per a parar la planta de biogàs de 181.000 tonellades a l'any de residus. Això haguera fundit este poble. Fundit este poble. I no sé si s'han parat a pensar que si no arribem a fer tot el que vàrem fer, tal vegada haurà coincidit en el temps que ara s'haurà tancat el museu de Nino Bravo i haurem inaugurat una planta de biogàs de 181.000 tonellades a l'any de residus. Això haurà sigut la bomba. En què s'hagueren convertit? Ho han pensat? Jo us ho diré. S'hagueren convertit en el femer de la comarca. En això s'hagueren convertit. I això és el que hem evitat. I no és moco de pavo. No és moco de pavo ni per a riure's. Per tant, jo el que es dic és que nosaltres, per la nostra part, jo com a portaveu personalment ho dic, anem a seguir defensant el poble d'Aielo de Malferit, anem a fer-ho en força, en il·lusió i en ganes, i aquestes tres coses que vostès van perdre fa tant de temps. I anem a treballar pel canvi polític que necessita Aielo de Malferit, el poble on vivim i on tant compartim. Res més i moltes gràcies. Passeu bon dia. Bé, bon dia a tots i a totes. Primerament, m'agradaria agrair a l'alcalde Ixint la dedicació i els serveis prestats a la ciutadania. Governar un poble mai és una tasca fàcil i cal reconèixer el temps, l'esforç i la responsabilitat que això implica. Per altra banda, avui ha arribat el dia
I no vos diré cap mentida. Estic nerviós, tinc un poc de por i ja sent tot el pes de la responsabilitat. Però sabeu què? També tinc moltes ganes, molta il·lusió i moltes ganes de treballar. Benvinguts i benvingudes a l'alcaldia minoritària. Per què dic això? És veritat que el meu grup polític no compta amb una gran representació, però lluny de ser una debilitat, per a mi és una motivació encara més gran per treballar de valent, per representar-vos a totes i a tots i per fer-ho el millor possible, perquè confieu en nosaltres. Ja vos avance una cosa, això no anirà de partits, anirà de persones i de comunitat. Evidentment, sé que hi haurà errors, som humans i governar implica prendre decisions, però també us assegure que posaré tota la força perquè hi hagi molts més encerts que errors. Hi haurà canvis perquè el món canvia i els pobles també evolucionen. I els canvis no han de fer-nos por si es fan amb sentit, amb diàleg i pensant sempre en el bé comú. A mi m'han ensenyat a ser una persona humil, senzilla i generosa. També m'han inculcat que no he d'estar mai per damunt de ningú, però tampoc he de deixar que ningú em passe per damunt. Per tant, treballaré des de l'empatia, des del respecte i des de l'atenció que vos correspon a cadascuna de les aieloneres i aieloners. Viurem aquesta etapa junts i juntes, amb entusiasme i amb responsabilitat. L'Ajuntament continuarà estant obert per a totes i tots, com la casa que és de tot el poble. Les portes estaran obertes per escoltar, per dialogar i per construir entre totes i tots el futur d'Aielo. Abans de continuar, m'agradaria fer un agraïment molt especial a la meva parella, a la meva mare i a tota la meva família. Gràcies pel suport, per la paciència i per estar sempre al meu costat. Sense vosaltres aquest camí seria molt més difícil. També vull dedicar aquest moment a mon pare i als meus iaios, allà on estiguen. Estic segur que avui estarien molt orgullosos. També vull agrair la presència dels representants polítics i institucionals que ens acompanyen avui. La vostra assistència és una mostra de respecte institucional i de compromís amb el nostre poble. A més, no podem oblidar que ens trobem a les portes del 8 de març, el Dia Internacional de la Dona, una jornada que ens recorda la importància de continuar avançant cap a una societat més justa, més igualitària i amb les mateixes oportunitats per a totes les persones. Des d'aquest Ajuntament continuarem treballant perquè la igualtat siga una realitat cada dia, no només una reivindicació puntual. Tampoc podem ignorar la realitat del món que ens envolta, vivint temps marcats per conflictes i guerres que provoquen sofriment, destrucció i la pèrdua de moltes vides innocents. Des d'un poble com el nostre pot semblar que estem lluny d'aquestes realitats, però com a societat no podem ser indiferents. Hem de continuar defensant la convivència, el respecte i la pau com a valors fonamentals. Perquè al final, tot allò que fem ací té un mateix objectiu, cuidar el nostre poble i cuidar-nos entre nosaltres. Avui comença una nova etapa. No serà perfecta, però sí que vos prometo una cosa, treball, honestedat i dedicació per a Aielo i per totes les persones que el formem. Moltes gràcies. I arribat aquest moment donem per finalitzat aquest ple extraordinari. Moltes gràcies i bon cap de setmana.